El pasado sábado a las 9 de la noche tuvo lugar la presentación de l'exposició de fotografia retrospectiva festera a cargo de AFO. La festa és cultura i la festa és la màxima expressió de la identitat d'un poble. I la nostra festa de morts i cristians complix un segle i mig gràcies a la Societat de Festers. Al acto acudieron los cargos de fiestas de este año. Moltes gràcies per haver-se acostat a la inauguració de la primera exposició dins del segle d'exposicions del 150 aniversari de la Festa de Morts i Cristians. Enguany, com molt bé ha dit Javi fa uns moments, és un any molt especial perquè la festa, la nostra benvolguda Festa de Morts i Cristians, complix 150 anys. Esta fue la primera exposición programada dentro del ciclo de exposiciones con motivo del 150 aniversario. En ella se pudieron ver obras de algunos de los componentes de la Asociación Fotográfica d'Ontinyent.